de Canal Reus Televisió, de la Prioral, baixant cap a plaça, i a plaça tenim els gegants moros, però a més el Gaudí Centre de fons. En definitiva, és una d'aquelles estampes fantàstiques per la gent de Reus, però la gent de fora Vila t'asseguro que també són molt boniques i fins i tot emocionants, sobretot quan arribarà el bus relicari de Sant Pere i tot el seguici festiu balli alhora. És d'aquells moments preciosos. Home, no tan preciosos, i en aquest cas ho diríem ja potser amb ironia, és el cas de la Casa Navàs, com la tenim tapadeta, enreixadeta. Sembla una pubilla aquí. Sí, jo em pensava que era un homenatge al trapezi, a la xarxa dels trapezistes, però veig que no. No, serà que no, de moment. Escolta, jo sempre m'he preguntat als geganters com no es maregen. Jo alguna vegada ho he provat. Una vegada vaig provar amb el senyor Ortiz, que com tothom sap és el membre de la colla gegantera, d'aixecar un gegant, em sembla que era, no sé si la bitxeta, i no era la rèplica i gairebé el tiro a terra. Sí. Si m'haguessin matat, ja t'ho dic ara. El senyor Ortiz juga amb avantatge, que està acostumat a donar toms i toms. Home, està en forma. Per això. Sempre se'l pot veure per davant del McDonald's, per allà prop del Club Natació Reus Ploms, corrent. És un màquina, És soci del Club Natació Reus Ploms i fa marxa atlètica i se'l pot veure remenant el culet per allà a les rondes. Cosa digna de veure, Aquí has posat un top picantó ara, No, perquè piques... Que representen els diversos colors de pell de la humanitat. N'hi ha que són els bicentenaris, que són els bitxets, els moros i els indis. I precisament els originals també es poden veure en aquesta recent inaugurada exposició del Museu de la Plaça Llibertat. Els japonesos i els negres van ser fets per Ramon Ferran i l'any 2005 el mateix escultor Ramon Ferran va fer rèpliques dels gegants bicentenaris que són els que actualment surten. En aquesta plaça del Mercadal i que anirem anant veient què és el que s'hi va succeint. El gegant Carles Clet, juntament amb els altres gegants, ja fa estona que ballen, que ofereixen els seus balls a aquests centenars de reusencs i reusenques que omplen un any més la plaça del Mercadal. La Festa Major de Sant Pere, com vostès saben, va ser declarada festa tradicional d'interès nacional ara fa uns 8 anys, i en aquests moments els responsables municipals tenen com a objectiu, els responsables municipals juntament amb les entitats, tenen com... Inestable era el pitjor. Ara, per sort, ja tenim xal i sembla que no és tan dolent. El pes, Toni, quin és dels nans? Doncs no t'ho sabria dir, però hi ha moltíssima diferència dels nanos, com poden ser els xiquets, que són molt lleugers, a nanos com poden ser els aragonesos o els mallorquins, que el seu pes és notable. Però no et sabria dir, no em sap greu. De les activitats que tu ara parlaves de l'agrupament, amb perspectiva, en cartera, algun projecte nou? Doncs ara mateix no, continuar amb la celebració dels 40 anys, senzillament. També abans explicaves el tema de la samarreta, que enguany vosaltres heu estat els responsables de fer aquest disseny. Des de fa uns anys s'encarrega a un grup festiu, sigui perquè fa anys o perquè simplement li toquen, de fer aquest disseny de la samarreta, i com parlaves, esteu contents de com ha funcionat la venda? Estem, la veritat, molt contents. Era un disseny molt trencador, cosa que podia tenir les seves dificultats, però crec que ha sortit tot molt bé. Estem molt bé, Toni, gràcies per haver-nos acompanyat i enhorabona per aquests 40 anys. Moltes gràcies. El Toni, que ens explicava aquests intríngulis, podríem dir, dels nanos d'aquí a Reus,